Jaume Funes és psicòleg, educador i periodista. Ha dedicat bona part de la seva trajectòria professional a escoltar, comprendre i ajudar a l'adolescència. Ha treballat a l'administració, a l'escola, al carrer, a espais terapèutics i ha publicat nombrosos i exitosos llibres, com ara Estima'm quan menys ho mereixi, perquè és quan més ho necessito, Fer de mestre quan ningú sap per què serveix, Quan la vida ens dol i, recentment, El humanismo en tiempos digitales. Moltes gràcies per haver vingut, Jaume. Encantat de compartir amb vosaltres reflexions sobre l'escola avui. Et volia preguntar, des del món adult i des de l'escola, creus que acompanyem l'adolescència o que moltes vegades ens enfrontem amb ella? Mira, jo porto fent adolescents des de 1974, o sigui, la prehistòria. Soc un adolescent des de 37 anys. I sempre la història es repeteix, no? Cada vegada que hi ha una dificultat, un conflicte, ja sigui abandonar l'escola, ja sigui voler treballar i no treballar, ja sigui dedicar-se als porros, ja sigui liar-la socialment, sempre comencem dient que els adolescents són problemàtics i després en tot cas ens parem a pensar on està la dificultat. Avui en dia, una societat acceleradament canviant, mestissa, cada vegada més complexa, en el que l'escola queda sovint descol·locada i els pares i mares no saben què fer, tornem al mateix. En lloc de pensar, i per què no mirem les seves vides? Per què no intentem descobrir els seus arguments? Construïm algun problema, ja siguin les drogues, les pantalles, les males amistats, les xarxes, les diversions, sempre el problema, en lloc de dir, a veure, com estan vivint aquests nois i noies aquesta vida complexa o no, que ens incomoda, que acaben sent més o menys insuportables, però que necessiten la presència adulta. En lloc de pensar, posem primer l'etiqueta. I creus que aquesta presència adulta té moltes vegades la temptació de voler dirigir l'adolescència com si ella no pogués prendre les seves pròpies decisions? Clar, és que sempre el dilema és el mateix, tutelar-la, no? Quan començàvem a insistir molt en els usos de drogues, i jo vinc de treballar èpoques molt destructores, com l'època de l'heroïna, però sempre la mateixa tentació. Posem una mena de campana de vidre al voltant seu, amb una mena d'atmosfera d'oxigen pur, i així els protegim de tot, de totes les tentacions, de tots els estímuls, de tota... Però quan treguis la campana, l'atmosfera de fora està contaminada, no? Si hi ha aigua, han d'aprendre a nedar. Posarem armilles salvavides o no, però hauran d'aprendre a nedar. Llavors, sempre els adults, només cal observar els parlaments. Cada vegada que tenim alguna dificultat i la llei diu, i ara què fem? Prohibit fins als 18 anys. Jo em diu, home, senyors parlamentaris, vostès van esperar als 18 anys a beure alcohol, que no? Doncs està bé que diguem que fins als 18 no, perquè hem d'evitar que consumeixen una droga potent com l'alcohol, però no ens podem estalviar. I com s'aprèn a relacionar-se amb l'alcohol? Com s'aprèn a relacionar-se amb una vida i una realitat que no és aliena a l'adolescent? I a més, com bé deies, sovint saben més que nosaltres. Òbviament no tenen l'experiència, perquè l'experiència és un defecte que s'adquireix en l'edat, no és una altra cosa. Però tenen eines i possibilitats de gestionar-lo, però gestionar-lo vol dir equivocar-se, i vol dir que el que tu has de garantir és que aprèn a protegir-se i que evitant que arribi el desastre, però quan arriben les ferides hauràs de posar l'àrnica corresponent, hauràs d'ajudar a gestionar el que està passant. Però volem que no, que ni experimentin, ni provin, ni decideixin. Però home, si és que a ser responsable s'aprèn practicant la responsabilitat, no complint un manament adult. Les normes estan per saltar-se-les, per aprendre a gestionar les normes, òbviament, perquè s'aprengui el valor que hi ha darrere de la norma. De fet, estic pensant en les orientacions que es fan per a una trajectòria escolar o vital venen del món adult cap a l'adolescència. Si bé cada persona és un món i el que serveix per una persona pot no servir tant per l'altra, què és el que hauríem de tenir clar o el que no hauríem de fer? O sigui, com a mínim, el que haurien de fer és dedicar temps a mirar-los. Com a mínim, dir-li al profe entusiasta, el que no li agrada ja no sé com, però el profe entusiasta, que hi ha molt, el profe que té com a professió educar ensenyant, educant construint relació, perquè el profe
de donar-li temps per mirar vides adolescents. Després, donar-li temps per escoltar els seus arguments. Després, que aquest profe tingui l'habilitat de construir junts amb ells, òbviament, amb el nostre criteri adult, les nostres pretensions, amb les nostres propostes, però, com a mínim, que l'adolescent senti que tu acceptes que té opinió, que la discutiràs o no, però acceptes que té opinió i que tu li dones també la teva, i que avui en dia, quan la societat està tan acceleradament, tan diferent cada dia, l'escola, el profe, l'aprenentatge, l'educació, sempre és lenta i sempre té darrere una quantitat de rèmores importants, allò d'un llaç que no sap treure de sobre. Entonces, com ens belluguem amb una mica més de velocitat, perquè és que ens tornem escleròtics ràpidament, ens tornem en dèficits per adaptar-nos. Entonces, faci el favor, ningú està dient que l'adolescent tingui raó ni que tot el que fa està bé, no. Però com aquesta és la seva perspectiva, si tu no tens en compte la seva perspectiva, difícilment acceptarà el que tu li estàs dient. Parlaves de connectivitat i jo crec que podríem parlar fins i tot de connectivitat, hiperconnectivitat, ¿no? Crec que és un dels temes que també parles a El humanismo en tiempos digitales, que porta com a subtítol Recuperar la condición humana cuando el mundo digital nos desconcierta. I aquí volia arribar jo, no? Dins d'aquest món digital, quins són els reptes que se'ns plantegen a la convivència a l'aula? Mira, el llibre el vaig escriure una mica cansat de discutir sobre si s'havien de prohibir els mòbils o no, sobre si es posaven determinades censures o no per arribar a un determinat contingut, sobre si les pantalles no havien d'entrar en la vida infantil. Tota aquesta col·lecció de pànics morals que els adults hem anat introduint en una societat que ja no serà mai analògica, serà sempre digital, i en el que no ens parem a pensar quins efectes provoca sobre la condició humana aquest fet objectiu d'estar digitalitzat. Que si plantegem el mòbil simplement com dic el mòbil, demà estaríem parlant del rellotge, o ja no, ja estaríem parlant de les ulleres de realitat ampliada, podríem estar parlant de 50.000 artilugis. Però avui en dia, quan no és possible accedir a cap informació, a cap saber, si no és digitalment. I quan avui en dia és perfectament possible accedir a un univers de bilions de dades, en el que, òbviament, és automàticament fàcil donar-li un botó i que et faci la redacció que tu presentaràs al profe, que és perfectament possible. La discussió és: el meu alumne, el meu adolescent, sap què ha de buscar? Té algun punyetero interès en descobrir per què passen les coses? Amb el nostre... Jo tinc nets adolescents, també ara tenc una neta petitíssima, però fins ara estava amb nets adolescents, però tinc un net de 15 anys que és broncasón de l'Osaia, per dir d'alguna manera, que l'han d'aguantar, profes de quart de l'ESO. I l'altre dia, dinant, discutíem sobre si s'havia d'aprendre el teorema de Pitàgores i el teorema de Tales. I ell deia: home, el de Pitàgores encara, però el de Tales, que no paren de repetir-lo, jo no discutiré ara, però òbviament un càlcul te'l fa infinitament millor la màquina. La discussió és el procés d'arribar aquí, la discussió. Per què Pitàgores sí i Tales no? En la lògica d'un adolescent, home, perquè el Pitàgores pues, encara serveix per calcular alguna cosa, però Tales so de si els costats, bueno, aquesta que ja ni jo mateix recordo el propi, la concreció. Com la majoria. Però en aquest món, el meu drama és: jo no puc acceptar que un adolescent no tingui ganes de saber, perquè si no té ganes, que vol dir que no sabrà buscar i no tindrà ganes de buscar, l'enganyarà tothom i serà víctima del mercat, del capitalisme, del dogma polític, del dogma religiós, del dogma del mercat, de la felicitat. Per tant, que diu això, diu el mateix en la relació, clar.
és molt més complicat, però seria més raonable que l'escola prohibís l'ús individual del mòbil que no prohibir el mòbil. Probablement, si obligués a un ús inevitablement en xarxa, inevitablement cooperatiu, acostumaríem als adolescents a descobrir que viuen en una societat que hauria de ser comunitat i que tothom pot buscar una informació, tothom pot saber, però que es tracta de junts fer alguna cosa. Seria útil per a aquesta comunicació. Si només és una eina privada d'ús individual que només serveix perquè jo m'ho passi bé o malament, doncs el problema no és l'aparat, el problema és de quina manera. Per tant, qui diu això, diu com tenen amics o no, com t'enamores, o diu quina informació t'acabes creient, o si t'importa un pepino el món o t'importa veritablement quina imatge pots donar, tot això avui en dia. Quan venia cap aquí revisava un text filosòfic, perquè a vegades algú m'ha dit si és que jo era filòsof a l'hora d'escriure el llibre, però aparentment una màxima en el seu dia de la filosofia bàsica, que era si una cosa és possible que sigui diferent. Clar, però que sigui diferent és com l'ésser humà vol que sigui diferent. Fins ara un infant era així, però pot ser d'una altra manera. Però de quina manera serà? De la que decidirem nosaltres perquè sigui persona, o de la que decidirà el mercat o l'enemic o l'altre? I aquí és on està la pega. Tornem a l'essència inevitable de on dimonis són persones, on aprenem a ser persones i com ho fem en un món digital com aquest. Un altre tema que voldria parlar és el de joves i salut mental. Podríem estar més hores de les que té el dia, però sí hi hauria una pregunta que crec que podria ser interessant per a les persones adultes, no? Des del món adult, què podríem fer per d'alguna manera disminuir aquest malestar que tenen, perquè molts joves veuen un futur incert perquè hi ha un descontent del present actual? Mira, de fet, justament el mes d'octubre és el mes de la salut mental i a mi em tocarà fer unes quantes conferències sobre salut mental i adolescència. Alguns diuen hem sensibilitzat sobre la salut mental i ara els adolescents ja volen anar al psicòleg. Jo crec que això no és un avenç, és una equivocació total. Jo soc psicòleg i he fet molta psicoteràpia de cafè intentant simplement escoltar els adolescents allà on estaven i on situem-nos, perquè bona part, tornem a la primera qüestió que debatíem, bona part del que considerem problemes de salut mental en els adolescents i els joves són problemes de salut mental dels adults que traspassem als adolescents. Aquesta és una societat del malestar, una sèrie de persones adultes que no saben com gestionar la vida, en el que la dosis de felicitat mínima no la tenim garantida, en el que l'explotació supera totes les nostres possibilitats de resistència, en fi, és una societat que genera sistemàticament malestars. I quan arriba la pandèmia i apareix aquest desconcert de descobrir que la vida era fràgil, que la vida podia anar-se al carajo, aquest dolor el traspassem als adolescents. Però benvinguda sigui la preocupació si acceptem la lògica adolescent a l'hora de viure el malestar i el benestar i el que és més important, les necessitats del noi o noia adolescent de ser escoltat i de gestionar el que li està passant, que no és anar al psicòleg, sinó simplement comprovar amb psicòlegs o sense que allò que està sentint, que està vivint, és escoltat per algú, és recollit per algú i és acompanyat en aquest univers de caos en el que ara estic trista, el món és una merda i ara em menjo el món i ara soc extraordinàriament atractiva i ja soc una merda i ara tinc... Aquest univers de sensacions i emocions de l'adolescent és recollit per algú, simplement escoltat. Tornant a l'altra qüestió que em formulaves, que jo feia orientació escolar a l'acabar primària a l'EGB quan tenien 14 anys o abans i en aquell moment orientar cap al futur era descobrir si servies per mecànic, per cuidadora de nens, per perruquera, electricista, m'anava canviant, sempre he treballat en escoles de barri.
fa molt temps que ja no es pot orientar cap al futur. Fa molt temps que no té sentit que tu li preguntis a un noi de quart d'ESO més perdut que ningú, que l'any que ve, què faràs l'any que ve? Bueno, batxillerat perquè no queda més remei, perquè fa tothom, però que està intentant saber i ara què faig en la meva vida, que està intentar orientar-lo, que és orientar-lo a que comprovi a veure quina part de la vida depèn d'ell, perquè el malestar no és més que sentir que ens col·loquen en una horma de sabata, en un mollo que et constreny, que no tens a fer res, o que la vida no depèn de tu, va passant i no depèn de tu. D'aquí que la tendència històrica dintre de l'anàlisi de les generacions joves sempre apareixia la crítica del presentisme, no? A més, pensa en el present. Bueno, és que si pensessin en el futur es suïcidarien. Vull dir, què fem per gestionar la idea de dir, em vaig construint i algun dia seré, sabem que allò que seré demà, probablement demà passat ja no seré, que hauré d'adquirir habilitats i capacitats per anar a gestionar una vida en canvi continu, però que hauré de sentir-me mínimament segur. No que hauré d'arreglar enlloc, però que hauré de sentir-me segur en com sóc ara, en la feina que fas, amb les companyies que tinc, amb la subsistència que he arribat a tenir, que això canviarà, però com a mínim em sento ara provisionalment segur. El problema és si tot és inseguretat permanent, no? Si et dediques en lloc de navegar a fer surf, i si et dediques en lloc de buscar-te la vida, pues mira, carpe diem, no? Ara estic bé, demà ja ho veurem, no? Quan això s'agudissa, pues s'agudissa el sentit de dir i per què estic vivint, per què tinc que estudiar, per què em serveix respectar les normes, perquè tots aquests perquès generen un continu malestar. Aquí tenim l'obsessió adulta de posar-li una etiqueta, però que no necessita cap etiqueta. És un malestar profund que és possible que arribi a trastornar la vida. Quan acumules malestars acabin. Però la salut mental dels adolescents, com la dels adults, té a veure amb la capacitat de reconciliació en si mateix, aclarir-se un mateix qui és, qui serà, com viu, té a veure amb la capacitat de relacionar-se, conviure, tenir vida comuna, tenir vida en persones i tenir la capacitat de gestionar la feina, el treball, els estudis. Quan els malestars s'acumulen, ninguna d'aquestes tres coses són possibles i el xaval es desespera o s'aïlla o la lia continuem, perquè no només se la suda allò a la vida, sinó que a més no té sentit, no troba sentit allò que ha de fer. La importància de l'escolta activa i de saber acompanyar l'adolescència. Moltes gràcies, Jaume Funes. Encantada de... Gràcies a vosaltres. Sentir-te. M'he passat tota la vida intentant que els adults miressin les adolescències d'una altra manera. No necessàriament en condescendència, sinó en la curiositat de descobrir que la vida no és exactament la vida que he viscut, sinó la que ells estan descobrint.